Hola, altre cop, benvinguts a tots i totes a aquest segon capítol de la sèrie de resolució de problemes de camp gravitatori, d'acord? Al igual que vam fer el capítol anterior, avui resoldrem un nou problema. Així que som-hi! Canvio la pantalla. I aquí tenim el problema que passarem a resoldre ara. És el número 49 d'aquesta sèrie d'exercicis de selectivitat i el problema ens diu: l'any 1969, el mòdul de comandament Columbia de la missió Apollo 11, tripulada per l'astronauta Michael Collins, orbitava a 100 km d'altura sobre la superfície de la Lluna amb un període de 118 minuts. Mentrestant, Neil Armstrong i Edwin Aldrin, els altres dos tripulants, caminaven sobre la superfície de la Lluna. Calculeu: A. La massa de la Lluna i la intensitat del camp gravitatori a la superfície lunar, i B. La velocitat d'escapament des de la superfície lunar. I ens donen com a dades la G, 6,67 per 10 a la menys 11 newtons per metres quadrat dividit per quilograms al quadrat, i el radi de la Lluna de 1,74 per 10 a la 3 quilòmetres. Doncs anem a començar. El primer que farem és apartar-nos el problema, ens el posarem aquí, i al igual que els altres, començarem apuntant-nos les dades que m'estan donant, d'acord? Em diu que orbitava a una alçada de 100 quilòmetres, és a dir, 10 elevat a 5 metres. Aquesta és l'alçada a la qual està orbitant a l'òrbit el mòdul Columbia. I ho fa, em diu, amb un període, el període del Columbia és de 118 minuts. Ens ho passarem a segons, perquè ho necessitarem en segons, i això són 7.080 segons. Multipliquem per 60 i ens dona 7.080 segons. D'acord? Les altres dades que ens donen són, aquí sí, a diferència del capítol anterior, ens donen la G de 6,67 per 10 elevat a menys 11 newtons per metre quadrat dividit per quilogram al quadrat, i també ens donen el radi de la Lluna de 1,74 per 10 elevat a 3 quilòmetres. Ens el posem en metres: 1,74 per 10 elevat a 6 metres. Vale? Ja tenim aquí les dades d'aquest exercici. Ens apuntem a allò que volem buscar. Ens han demanat la massa de la Lluna. En el primer apartat ens demanen la massa de la Lluna i la intensitat de camp gravitatori a la superfície lunar. Li direm G sub doble L de superfície de la Lluna. I en l'apartat B ens demanen un altre cop la velocitat d'escapament. Molt bé, doncs anem a començar. Anem a començar amb la massa de la Lluna, que quan la tinguem ens servirà per calcular la G a la superfície de la Lluna. Tot i que ja podem tenir una idea, si no us ho he dit mai us ho dic ara, la intensitat de camp gravitatori a la superfície lunar és de l'ordre d'un sisè de la intensitat de camp gravitatori a la Terra. Per tant, hauria de ser de l'ordre d'un sisè del 9,81. D'acord? Però bueno. Molt bé, ens demanen la massa de la Lluna i una de les dades importants que ens donen, a part de l'alçada amb el radi, que això es pot combinar per saber el radi de l'òrbita del mòdul Columbia, ens donen com a dada el període del mòdul lunar. Això vol dir que quan ens passa això hem d'anar pel tema de les forces. És a dir, la força gravitatòria, ens la posem, és G, és la força gravitatòria que rep el mòdul per estar orbitant a la Lluna. Per tant, serà massa de la Lluna, que és la cosa que busquem, per la massa del mòdul lunar, dividit per
radi de la Lluna més l'alçada a la qual està orbitant, tot ell al quadrat. I està fent suposem, una òrbita circular i per tant ja sabem que hem d'anar a treballar també amb la força centrípeta. La força centrípeta, que ja sabem que necessitarem l'acceleració centrípeta i que quan surt com a dada o com a incògnita al període sabem que hem d'anar a parlar de la velocitat angular. Per tant, velocitat angular al quadrat multiplicat pel radi de l'òrbita. I la velocitat angular està relacionada amb el període i amb la freqüència, és 2pi multiplicat per la freqüència, però com que el que m'interessa és el període, és dividit pel període. D'acord? Doncs anem a muntar la força centrípeta. És la massa del mòdul, massa sub c, Columbia, que veureu com sempre que no la necessitarem, i això està multiplicat per l'acceleració centrípeta, que és velocitat angular al quadrat, la velocitat angular és això, per tant és 4pi al quadrat dividit pel període del mòdul al quadrat i multiplicat pel radi de l'òrbita. Per tant, és pel radi de la Lluna més l'alçada a la qual estem orbitant. Aquestes són les dues forces que hem de treballar. Aquestes dues són les forces que hem de treballar. Ja sabem, aquestes són les dues coses que hem d'igualar. Aquesta força ha de ser aquesta i per tant posem que G multiplicat per la massa de la Lluna i per la massa del mòdul i dividit pel radi de la Lluna més l'alçada a la qual orbita, tot elevat al quadrat, ha de ser igual a la massa del mòdul, que multiplica a 4pi al quadrat dividit pel període del mòdul al quadrat i multiplica el radi de la Lluna més l'alçada a la qual orbita. I aquesta és la fórmula que hem de treballar. Com sempre ens passa, la massa de l'objecte que orbita, en aquest cas el mòdul Columbia, s'elimina i si analitzem això veurem que tenim totes aquestes dades i que l'única que no coneixem és la de la massa de la Lluna. Per tant, aïllem la massa de la Lluna serà igual a... Endreçarem per constants i incògnites, o dades, millor dit, i posarem 4pi al quadrat i ho dividirem. La g aquesta que està multiplicant passarà dividint, i la g, com que és una constant, la poso en aquesta part que és constant. Ja tenim tot això i ens queden aquests dos radis, que al passar a l'altre costat passaran al numerador i per tant tindrem el radi de la Lluna més h tot elevat a 3 i dividit pel període del mòdul al quadrat. I això ho tenim tot. Aquí posarem el producte, ho tenim tot d'això. Per tant, ja només ens falta posar números. I això serà 4pi al quadrat dividit per la constant de gravitació universal, que ja sabem va acabar al 6,67 per 10 elevat a menys 11. Estirarem la ratlla. I tot això ho multiplicarem per... I ara tinc, obro un parèntesi, el radi de la Lluna, que és 1,74 per 10 elevat a 6, i li sumarem el radi de l'òrbita, que és de 10 a la 5 metres, és a dir, ho posaré amb el 1 davant, perquè ho escrivim bé a la calculadora, 1 per 10 elevat a 5, i tot això està elevat a 3. I ho tenim tot dividit pel període, que és de 7.080 al quadrat. 7.080 al quadrat. I ja podem fer el càlcul. Agafem la calculadora, posem aquestes dades, jo ja tinc el càlcul prèviament fet, i ens dona que la massa de la Lluna és de 7,3
36 per 10 elevat a 22 quilograms. Aquesta és la massa de la Lluna que buscàvem. Ja la tenim aquí. Vale? Ja hem trobat la massa de la Lluna. Podem anar a veure que aquest resultat és el correcte. Ara us mostraré els resultats. Aquí tenim els resultats i veiem aquí la solució 7,36 per 10 a la 22 quilograms. Per tant, veiem que és correcte. Molt bé. Recuperem l'exercici. Ja hem fet la primera part de l'apartat. Ens hem calculat aquesta massa de la Lluna. Ara ens demana la intensitat de camp gravitatori a la superfície lunar. Molt bé, aquest és molt fàcil ara ja, perquè G a la superfície lunar serà G per massa de la Lluna dividit, deixeu-me borrar aquesta línia que m'ha quedat fatal, dividit pel radi de la Lluna al quadrat. És a dir, ja podem fer els números, perquè aquí ara que ens hem calculat la massa, podem utilitzar aquest càlcul per calcular la intensitat de camp gravitatori. I és 6,67 per 10 elevat a menys 11 per la massa de la Lluna, que és el 7,36 per 10 elevat a 22, i dividit pel radi de la Lluna, res d'alçada. Estem calculant la intensitat de camp gravitatori a la superfície lunar. Per tant, aquí, ara, la dada de l'alçada no ens pinta res. Aquí hem de posar el radi de la Lluna, el 1,74 per 10 elevat a 6. I tot al quadrat. I estirem la línia, perquè tot està baix. I si fem això, aquest numeret ja també el tenim calculat i dona 1,62 newtons partit per quilogram, o també ho podem donar, com que és l'acceleració de la gravetat a la Lluna, també ho podem donar com 1,62 metres partit per segon al quadrat. Vale? Aquest és el resultat que obtenim d'aquesta part. Enquadrem, com sempre, els resultats. Vale? I anem a comprovar també que ens hagi sortit el que ens ha de sortir. I anem a veure-ho. I veiem que és 1,62. Ells ens posen, a les unitats que ens posen, són les d'acceleració de la gravetat. Metres partit per segon al quadrat. Ja tenim el primer apartat sencer fet. Molt bé, doncs anem pel segon apartat. En el segon apartat ens demanen la velocitat d'escapament. Fem una pàgina nova. Ens demanen la velocitat d'escapament perdoneu, a la superfície lunar. És a dir, estem a la superfície lunar, som el Neil Armstrong i volem agafar una pedrota d'allà i llançar-la i que no torni a caure mai més a la superfície de la Lluna. Aquest és l'objectiu que tenim. I en aquesta situació de la Lluna i la pedrota que estem enviant fins a l'infinit i més enllà, ja sabem que la condició és donar-li tal energia perquè arribi fins a aquest infinit imaginari que té energia mecànica 0. Aquest és l'objectiu que tenim quan llancem un objecte perquè no torni a caure, que tingui energia mecànica 0. Sabem que l'energia mecànica és l'energia cinètica més l'energia potencial i l'equació de dalt em diu que aquesta suma ha de ser 0. Molt bé, energia cinètica. Un mig de què? De la massa de la pedrota, seria. Que és el que estem dient que volem llançar. Per la velocitat d'escapament al quadrat, i ara li sumo l'energia potencial, que és negativa, és menys G massa de la Lluna dividit pel radi de la Lluna. I això ha de ser 0. Perdoneu, és l'energia. Perdoneu, vigileu que estic fent una cosa malament. No he acabat. És l'energia. És l'energia. És massa de la Lluna per la massa de la pedrota. És energia. És aquesta la que ha de ser 0. Perdoneu. Vale, ara sí, que ja sabem que les masses de la pedrota no ens interessen, Per què? Doncs perquè ara ens arreglem això. Això és un mig de la massa de la pedra per la velocitat d'escapament al quadrat ha de ser igual
a G, massa de la Lluna, per la massa de la pedra, dividit pel radi de la Lluna. I com sempre ens passa, la massa de l'objecte que volem enviar fins a l'infinit i més allà s'elimina dels dos termes i ara ja anem a deixar la velocitat d'escapament sola, l'anem a aïllar. I aquesta és. Com que està elevat al quadrat hi haurà una arrel quadrada, ara la posarem, i el 2 que està dividint passarà multiplicant. I per tant em queda 2 multiplicat per G i multiplicat per la massa de la Lluna i tot dividit pel radi de la Lluna. I ja sabem que tot això està a dins de l'arrel quadrada. I mirem, i són tot dades, perquè això utilitzarem el resultat que hem obtingut en l'apartat anterior, i anem a posar-ho tot. Això és 2 per 6,67 per 10 elevat a menys 11 per la massa de la Lluna, que és de 7,36 per 10 elevat a 22, i tot està dividit pel radi de la Lluna, que aquest me l'han donat, i és de 1,74 per 10 elevat a 6. I tot està a dins de l'arrel. Doncs ara hem de fer aquest numeret, que fem aquest càlcul, i aquest càlcul ens dona que la velocitat d'escapament de la superfície de la Lluna és de 2.375,42 metres partit per segon. Aquesta és la velocitat que ens ha donat. Veureu que el resultat ells el donen amb notació científica. Anem a veure quin és el resultat de l'exercici. I veiem que la solució em donen 2,38 per 10 elevat a 3 metres partit per segon. És a dir, m'ho donen, com us he dit, amb notació científica. 2,38 per 10 elevat a 3 metres partit per segon. Però bueno, en aquest cas encara podem... Vaig arreglar aquest 2. Encara podem donar el resultat d'aquesta manera, la manera més clàssica que esteu més acostumats vosaltres. Però bueno, realment el 42, com que quan arrodoneixes aquí a 38 ja s'absorbeix que és una miqueta més de 2.375. Podríem dir fins i tot 2.376. Doncs fins aquí aquesta segona sessió d'exercicis de camp gravitatori. Com podeu veure, ja n'hem fet dos, que en realitat es solucionen tots dos de la mateixa manera. L'única diferència entre l'un i l'altre és que en el primer, en el moment en què treballàvem les forces, no ens demanaven la massa de la Lluna, ens demanaven una altra dada, que ara no recordo quina era, i havíem de manipular la G que ens havien donat per aconseguir una massa que no teníem, d'acord? Que era la massa de la Terra, si no recordo malament. Aquí la part de càlcul d'aquest igualar les dues forces ha resultat molt més fàcil i hem trobat la massa de la Lluna sense necessitat de fer cap arreglo per altres llocs, i el que hem fet després ha sigut calcular-nos la intensitat de camp gravitatori de la Lluna utilitzant aquesta massa que ens hem calculat en aquest primer apartat. I en el segon apartat de l'exercici ens han tornat a demanar que enviéssim un objecte que no tornés a caure sobre la superfície, i ja sabem que per fer això ens hem d'anar a la deducció de que l'energia mecànica d'un objecte perquè no torni a caure ha de valer 0. Fixeu-vos que en els dos hem fet les dues mateixes deduccions, per un costat la de la força i per l'altre la de les energies. Aquí a més ens demanen la mateixa, la velocitat d'escapament. D'acord? Una cosa que tingueu en compte, en el moment en què us passi que, com en aquest exercici, la primera cosa que calculem la utilitzem en els càlculs que hi ha a posteriori, si això us passa i no sabeu fer la primera part, però la segona part i la tercera sí, deixeu-ho en funció de la lletra. És a dir, si jo sapigués que el càlcul de la intensitat de camp gravitatori de la Lluna és aquest, però no em sé la massa de la Lluna, doncs escriviu això
I aquí poseu tot això igual, i en lloc d'això poseu massa de la lluna, feu aquest numeret i deixeu en funció de la massa de la lluna. I ho expliqueu, vale? Ho expliqueu. I en aquest d'aquí, que també necessiteu aquí la massa de la lluna, doncs també feu els càlculs i aquí en aquest cas la dependència us quedaria en l'arrel quadrada de la massa de la lluna. Però també ho deixeu. No, evidentment no ho comptarà tant com si ho féssiu tot l'exercici, però sí que us comptarà una part. I vosaltres esteu demostrant que sabeu fer almenys una part. Vale? Per tant, sempre agafeu aquesta idea. D'acord? Molt bé, tornem a la imatge inicial. Doncs, com he dit, fins aquí aquest segon exercici de camp gravitatori, d'aquesta sèrie d'exercicis de camp gravitatori. Espero que us hàgiu entès, que ho hàgiu entès tot i que em veieu, realment ha de ser molt important aquestes petites deduccions a través de igualar les forces o de fer l'energia mecànica zero perquè estem enviant una cosa fins a l'infinit. Així que ja veieu que ho heu d'entendre i saber utilitzar. Gràcies per tot, espero que us hagi servit i ens veiem en un proper capítol.